president, moltes gràcies per rebre l'Ara. Moltes gràcies a vosaltres. Farà alguns dies de vacances? Intentarem algun dia poder-lo dedicar a la família que s'ho mereixen. Li sap greu no haver acabat la legislatura? Evidentment, el meu objectiu era poder culminar la legislatura i, per tant, que les eleccions haguessin estat al febrer del 25, però la no aprovació de pressupostos, en primer lloc, per evitar un bloqueig que s'hagués allargat la resta de la legislatura, i després, per una qüestió democràtica, doncs vaig convocar eleccions el primer diumenge que era possible. Vostè va avisar als comuns i a Yolanda Díaz i també a Pedro Sánchez que això podia derivar en una caiguda també dels pressupostos generals de l'Estat? No, però en tot cas que seria molt més difícil. És a dir, si hi ha una dinàmica d'acords que són possibles al Parlament de Catalunya, aquesta dinàmica genera un clima de treball molt més favorable que hi hagi acords en altres llocs. Sense cap mena de dubte, haguessin estat més difícils els acords pels pressupostos generals de l'Estat, però en qualsevol cas nosaltres estàvem disposats a parlar-ne i a ser evidentment molt exigents. A Yolanda Díaz com va respondre quan vostè li va advertir que hi hauria conseqüències si queien aquests pressupostos? El que jo vaig plantejar era una qüestió de sentit comú. Si hem anat fent acords en diferents àmbits i tothom hi ha anat participant amb bona voluntat i en un àmbit no és possible, això trenca, posa més dificultats la dinàmica de confiança per arribar a acords, no? A partir d'aquí, bàsicament, el que va dir Yolanda Díaz era que no intervindria i, en tot cas, si volen tenir doncs, més informació, pregunti-li amb ella. Vostè creu que el Hard Rock és l'excusa o és realment una raó de fons? Jo crec que va ser una excusa, perquè en el projecte de pressupostos no hi havia ni un sol euro, no hi havia cap mesura, tampoc en la llei d'acompanyament, ni hi havia cap acord política al respecte en els pressupostos de 2024. Per tant, aquí hi havia una voluntat de marcar perfil per part dels comuns, és la lectura que jo en faig, però ha tingut un preu molt alt. I el preu alt ha estat que l'increment d'ingressos que es preveia de 2.400 milions d'euros serà molt difícil que es pugui acomplir durant la pròrroga pressupostària, tots els nous projectes que es preveien en el pressupost decauen i es perd una oportunitat. Els pressupostos del 2025 no seran uns pressupostos tan expansius com els que vam presentar perquè Brussel·les torna a recuperar les regles fiscals, el sostre de deute, també doncs, el límit de dèficit, i per tant estarem molt més limitats. Aquest any no ho estàvem i crec que s'ha perdut una magnífica oportunitat. Quina mesura és la que li sap més greu haver de renunciar? És difícil triar perquè hi havia molt bones mesures en molts àmbits. Teníem, per exemple, un pressupost extraordinari, a part del propi increment del Departament de Salut, que era doncs, de més de 600 milions d'euros, 800 milions d'euros d'un fons extraordinari per endreçar doncs, en tot l'àmbit sanitari molts dels retards que hi ha hagut, i això hauria estat encara molt més positiu per reduir les llistes d'espera o l'increment del pressupost del Departament de Cultura. Catalunya està obligada a fer una política cultural com a política estratègica, perquè som una nació sense estat i pertanyem a uns estats que moltes vegades el que fan amb la nostra llengua i la cultura és combatre-la. No? I per tant, que hi hagi una política cultural amb recursos ben dotada, també és una política a favor de la llengua. Haguéssim arribat a més de 570 milions d'euros, un creixement de gairebé el 90% des de l'inici de la legislatura en el Departament de Cultura, i és una llàstima. I també mirant al futur, en aquest pressupost per primera vegada la inversió en recerca, desenvolupament i innovació superava els 1.000 milions d'euros. I en una nació com la catalana, que si mirem al futur hem de tenir com a mascaró de proa doncs precisament la recerca, la innovació, especialment en l'àmbit biomèdic, on som doncs, un punt de referència, doncs perdre aquesta oportunitat són projectes científics que es perden, són oportunitats per investigadors catalans que estan fora que podrien tornar. És una llàstima doncs, que tot això hagi passat per el marcar perfil dels comuns i la irresponsabilitat de Junts. És reconduïble aquesta relació amb els comuns? Jo espero a tenir tota la força el proper 12 de maig per tenir les mans molt més lliures i no dependre de la irresponsabilitat d'uns i altres.
ni dependre tampoc d'aquells que no tenen projecte per Catalunya i seguiran les directrius de la Moncloa. Per tant, el proper 12 de maig espero poder tenir tota la força i poder doncs, dependre molt menys d'aquells que han actuat irresponsablement. I alguna autocrítica? Vostès han negociat prou bé? Nosaltres hem negociat amb tota la capacitat que hem pogut. Fixin-se que el projecte de pressupostos no el presentem a l'octubre o al novembre. Ja m'hagués agradat presentar-lo al novembre i tenir-los aprovats doncs, abans de que finalitzés l'any. Vam retardar precisament per donar marge a la negociació, sent conscients de quina era l'aritmètica parlamentària i de fet, vam anar allargant fins al moment en què ja no es podia allargar més si volíem que, durant el 2024, el pressupost es pogués executar. Durant la legislatura ha sortit Junts del govern i no se li han aprovat els pressupostos. Esquerra va oblidar que tenia 33 diputats al Parlament? Nosaltres hem exercit la responsabilitat des del primer moment i jo com a president ho he fet. Tenia molt clar que, malgrat les dificultats, malgrat un Parlament que avui doncs, és molt més plural i divers, molt més equilibrat, jo que no podia fer era defugir les responsabilitats. Quan Junts va decidir fugir del govern, doncs, no assumint les responsabilitats en un moment difícil, doncs, el meu objectiu va ser continuar, perquè els ciutadans de Catalunya doncs, mereixen que les legislatures puguin ser completes. Per això vaig arribar també a un acord de pressupostos l'any passat que es van aprovar amb altres grups, negociant, cedint, sí, perquè no tinc majoria absoluta al Parlament de Catalunya, i per tant aquest és un exemple de que sempre hem posat la responsabilitat de país per davant, no? Fins i tot els pressupostos de l'any passat va ser curiós, perquè eren uns pressupostos elaborats per un conseller de Junts, pràcticament, i rebutjats pel grup parlamentari de Junts, no? Però bueno, això ja ens tenen una mica acostumats. A poc ja anem veient quins són els relats de cada partit de cara a les eleccions. El PSC vol girar full del procés, Junts vol restituir l'expresident Puigdemont i reimpulsar el procés, i Esquerra vol ser el partit de govern responsable que combina responsabilitat i gestió? Nosaltres som els que, davant d'un PSC i Junts, que només parlen de persones, i d'unes persones en concretes, els seus caps de llista, nosaltres parlem del país. I la propera legislatura ha de ser la legislatura en què Catalunya obtingui un finançament singular que permeti gestionar tots els nostres impostos i acordi amb l'Estat les bases per exercir un referèndum sobre la independència de Catalunya. Aquest és el meu objectiu, per això doncs, hem treballat una proposta de finançament singular, una proposta ambiciosa, però possible i que aprofita la finestra d'oportunitat que tenim, i per això doncs, portem molts mesos apostant doncs, per aquest acord de claredat, per aquest referèndum reconegut internacionalment, perquè evidentment la propera vegada que votem sobre la independència de Catalunya ha de ser, per si guanyem, poder-la aplicar i evidentment poder-la obtenir. Vostè ha parlat fa un moment de Junts com que va fugir de les responsabilitats del govern. Junts el que diu és que vostès el van empènyer, el van animar a que deixés el govern. Mira, en política a vegades hi ha determinades declaracions o determinades idees que es pensen que la ciutadania no té memòria. I potser alguns polítics no tenen memòria, però jo crec que la ciutadania sí. I vull recordar que Junts va fer una consulta sobre si s'havia de quedar al govern o havia de marxar, va guanyar marxar per un 50% i escaig. Molts dels consellers que tenien volien quedar-se al govern, per tant, és una decisió seva. O sigui, jo no vaig poder votar en aquella consulta i fins al darrer moment els hi vaig estendre la mà perquè es mantinguessin al govern, com m'hagués agradat que haguessin continuat. Amb el tema del finançament, com convencerà el PSOE que ara és el moment de reformar el sistema de finançament i, a més, fer-lo singular? Tenim una finestra d'oportunitat durant un temps. I aquesta finestra d'oportunitat potser es tancarà, però ara la tenim i l'hem d'aprofitar. I aquesta finestra d'oportunitat és que hi ha un govern de l'Estat espanyol que depèn dels vots de Catalunya. Per tant, aprofitem-ho. I davant d'aquesta oportunitat, nosaltres fem una proposta doble. Per una banda, una aplicable immediatament, que és el finançament singular, que tots els impostos que paguem a Catalunya els recapti la Generalitat i acordi després amb l'Estat, doncs, tant pagar-li pels serveis que presta com un fons de reequilibri i posar les bases, acordar les bases, les condicions amb les quals tots consideraríem un referèndum sobre la independència de Catalunya, un referèndum legítim, no? Per tant, tenim aquesta oportunitat. A diferència de fa uns anys,
avui hi ha un govern de l'Estat que, per necessitat, no per convenciment, però per necessitat, es veu obligat a negociar. Per això hem tingut el traspàs de Rodalies. Per això hi ha l'acord per al traspàs de l'ingrés mínim vital. Per això vam obtenir, entre d'altres, un acord per transferir anualment 150 milions d'euros pel sistema de recerca i coneixement del nostre país. I per això hem tingut l'amnistia. És a dir, Pedro Sánchez ho fa per necessitat i no per convicció. Però ara hi ha aquesta necessitat, per tant, aprofitem-la. I crec que qui millor pot encarregar-se, no, d'aprofitar aquesta oportunitat no és un Salvador Illa que estarà al servei de les necessitats del PSOE o un Carles Puigdemont que fa 10 mesos deia que negociar era trair el país, ara negocia i d'aquí 10 mesos no sabem què farà. Per tant, davant de la rendició d'uns i de la incertesa d'altres que canvien d'opinió, nosaltres som els qui negociem per fer avançar el país. D'això es pot deduir que vostès retirarien la seva confiança, el seu suport al govern espanyol si no s'asseuen a negociar un sistema de finançament singular? Asseure's a negociar un sistema de finançament per Catalunya és un dels compromisos de Pedro Sánchez de la investidura. I, per tant, si no compleix els compromisos de la investidura, els acords es trenquen. Per tant, el govern espanyol haurà de complir els acords, que és seure's, i després treballarem per aconseguir el millor acord, evidentment, no? I crec que ara tenim unes circumstàncies molt favorables. I vull recordar que el finançament singular, la sobirania fiscal, acabar amb el dèficit fiscal, aquesta idea de que Catalunya administri els seus recursos, doncs és una idea amb un suport transversal en els votants de tots els partits, absolutament de tots, de tots, també del Partit Socialista. En qualsevol cas, el Partit Socialista escull abans, doncs, els interessos de Pedro Sánchez que no pas els dels seus votants, no? Per tant, hi ha un clam a Catalunya, el mateix clam de les organitzacions econòmiques i empresarials de fa poques setmanes, no? Per tant, tenim aquesta oportunitat i, insisteixo, crec que jo hauria de rebre la confiança de la ciutadania per pilotar aquesta negociació, perquè sóc qui ha estat defensant la via de la negociació per avançar. I en els últims 3 anys hem avançat. Vam començar la legislatura amb 9 presos polítics. Avui tenim l'amnistia, hem derogat el delicte de sedició i vam aconseguir l'alliberament dels presos. Vam començar la legislatura sense cap cessió per part de l'Estat. Avui tenim el traspàs de Rodalies de l'ingrés mínim vital. I això ho hem aconseguit amb capacitat negociadora, amb plantejant qüestions que són àmpliament compartides per part de la societat catalana i aprofitant les finestres d'oportunitat. I què li demana al PSC o quina creu que serà la posició del PSC respecte a aquesta sobirania fiscal? Jo l'únic que demano és que escoltin els seus votants. Però, malauradament, el PSC d'avui no és el PSC del president Maragall o fins i tot del president Montilla, que li deia Zapatero, te amamos, pero vamos más a Catalunya. No? Avui el PSC és un PSC absolutament subordinat a la Moncloa. Salvador Illa deia que no hi hauria amnistia. I avui la defensa. Ha canviat d'opinió? No. Simplement han canviat les necessitats de Pedro Sánchez. El consorci tributari entre l'Estat i la Generalitat ja es preveia a l'Estatut. Podria ser una solució? La nostra proposta és que la Generalitat sigui qui recapta tots els impostos, els gestiona, els liquida i després acordem, doncs, amb l'Estat el pagament pels serveis que presta, que ens anirà bé per saber quins serveis presta Catalunya, l'Estat, i un fons de reequilibri. Això pot tenir fórmules molt diverses. La proposta que hem fet va acompanyada, evidentment, de tot el detall jurídic i de quin hauria de ser l'encaix. No cal reformar la Constitució amb una modificació de la LOFCA i de la llei del sistema de finançament i de les lleis de cessió de tributs, es podria fer perfectament. Per tant, requereix majories menys qualificades que no pas una reforma constitucional com s'havia plantejat amb anterioritat. A què atribueix el retrocés que donen les enquestes a la majoria sobiranista? Les enquestes les hem d'agafar com el que són, una fotografia fixa del moment. Queda molta campanya electoral. En les darreres campanyes electorals hem vist com les enquestes han dibuixat molts escenaris. I, per tant, per mi l'enquesta definitiva és el 12 de maig i aquesta és l'única que miraré. I vostè creu que els sobiranistes sumaran? Jo el que espero és que Esquerra Republicana obtingui el millor resultat, perquè ens permetrà el que hem estat fent continuar-ho fent amb molta més força. I el que no hem pogut fer perquè no teníem prou diputats, poder-ho fer. I nosaltres tenim un objectiu,
que és un referèndum sobre la independència de Catalunya, i una finestra d'oportunitat per aconseguir, en aquesta legislatura que ara obrirem, un finançament singular pel país, la sobirania fiscal per Catalunya. I, per tant, aquests seran els eixos del meu programa de govern la propera legislatura. En aquesta legislatura ja hi havia una majoria sobiranista, però que no ha funcionat. Quan era Esquerra Republicana, qui havia de donar suport a presidents de Convergència i Unió, Junts o els noms que fossin, sempre van posar per endavant el país els interessos de partit. Potser els interessos de partit ens haguessin fet pensar que era millor quedar-nos-ho mirant, que algú altre es cremés, tensar al màxim, i sempre vam estar donant suport. En el moment en què la ciutadania de Catalunya va dir que qui li corresponia ara liderar aquest àmbit polític de l'independentisme era Esquerra Republicana, hem vist doncs, que per part de Junts han prioritzat altres interessos. En tot cas, el que espero és que el 12 de maig doncs, es ratifiqui aquest lideratge d'Esquerra Republicana. I si vostès no guanyessin i quedessin per darrere de Junts, donarien suport a una presidència de Carles Puigdemont? Nosaltres ens presentem per guanyar. I ens presentem per tenir el màxim de suport possible. Per fer què? Perquè crec que aquesta campanya a mi el que m'agradaria parlar és del què, del projecte, de les idees, de què oferim a la gent. No del qui, no de les persones, no del nostre futur polític o personal, que el meu, en tot cas, sempre estarà al servei de Catalunya. No? Per mi, primer, sempre és el país. Per tant, nosaltres la propera legislatura, finançament singular, que vol dir sobirania fiscal, i acord de bases per tenir un referèndum reconegut. Qui vulgui sumar amb això, doncs serà benvingut doncs, a la majoria que aspiro a liderar. El què el sabem, però els ciutadans també tenen dret a saber amb qui. Amb qui? Amb tothom qui vulgui sumar per aquesta idea. Si ens haguessin dit fa uns mesos amb qui faríem l'amnistia, doncs podríem comptar només amb els diputats independentistes del Congrés de Diputats. I al final, la configuració de majories ha fet possible que l'amnistia s'estigui tramitant. Per tant, si ens fem força en el qui serà absolutament secundari. I el què vol dir quin és el projecte de futur per a aquest país. I jo encara espero saber quina és la proposta del PSC en matèria de finançament. Perquè de moment hem vist que ens deien que no. No el finançament singular, deien que no el traspàs de Rodalies, però després es van veure obligats a acceptar-lo, diuen que no el referèndum, i acabaran acceptant-lo en el futur si nosaltres tenim tota la força. Deien que no amb l'amnistia, i ara doncs, l'accepten per conveniència a la Moncloa. Per tant, jo faig i faré a les properes setmanes doncs, tot un conjunt de propostes i m'agradaria que la resta de partits es posicionessin. I crec que és el que té dret en una campanya electoral la ciutadania a escoltar, no? És a dir, què és el que proposeu, què penseu fer amb els nostres vots. Jo ho dic i ho faig d'una manera molt clara i molt transparent. Vostè ha dit que li satisfà que l'expresident Puigdemont es presenti a les eleccions. A mi em sembla molt bé que cada espai triï el seu candidat i aquest país ha patit i està patint la repressió i això ha limitat a moltes persones el dret a presentar-se i el que aspirem és que l'amnistia doncs, trigui aquestes limitacions d'una vegada per totes i en tot cas doncs, amb Junts i amb Carles Puigdemont tindrem l'oportunitat de parlar i de confrontar propostes, que crec que és el que seria important, no? Model de país, més enllà de que s'acabi la repressió, que crec que és important, i que dependrà de l'aplicació de la llei d'amnistia, no dels resultats electorals, el que és bo és molt bé quines propostes tenen de futur del país, més enllà doncs, del nom d'una persona, que respecto molt, però més enllà d'això, per mi, el que m'interessa és què es proposa per Catalunya. Confrontar propostes vol dir que anirà als debats a un... Ai, perdó, a un no, òbviament no. A tres, a més, a dos? Jo estic disposat a fer un debat a tres, amb Salvador Illa i Carles Puigdemont, perquè som els tres candidats no? que ara representem els grups més importants del Parlament de Catalunya i, per tant, estic disposat a debatre amb ells tres sobre coses concretes, perquè en aquests dies, entre un que diu que no a tot, sense oferir alternativa, i els altres que centren la campanya en una persona molt rellevant, però no en sabem les propostes, jo trobo a faltar propostes i projecte, no? Perquè al final els governs, més enllà de qui està al capdavant, són importants pel que fan. Dóna credibilitat a la promesa o a l'afirmació de l'expresident que tornarà?
En tot cas, això ho han de fer els electors i jutjar quantes vegades s'ha dit i després què s'ha fet. No? És evident que hi ha una amenaça d'una repressió que condiciona, però que els exiliats puguin tornar dependrà de l'aplicació de la llei d'amnistia. No depèn d'uns resultats electorals. L'altre és que algú vulgui, doncs, en el marc polític, donar-li un determinat sentit, doncs, a un retorn. Però és que dependrà de la llei d'amnistia. És a dir, en el cas que Junts tregui uns mals resultats electorals, tothom que està a l'exili podrà tornar perquè la llei d'amnistia s'acabarà aplicant. I creu que la llei estarà operativa per la investidura? Intentarem que estigui el més aviat possible. Nosaltres no vam retardar durant un mes i mig l'aprovació de la llei al Congrés i és veritat que aquesta és una llei sòlida, robusta, però com totes les lleis, l'aplicació depèn dels jutges. I veiem que hi ha jutges que intentaran posar pals a les rodes. En qualsevol cas, la llei d'amnistia ens ha de garantir que el que es voti en aquest país siguin els projectes, siguin les propostes i no en funció, doncs, si això estratègicament davant de la repressió serveix per alguna cosa o una altra. Perquè crec que Catalunya ha de mirar cap endavant i tenim una dècada per endavant perquè aquest país pugui avançar. I només fa falta veure el que hem recorregut en aquests darrers 3 anys. Avui Catalunya creix més que la mitjana de l'Estat i de la zona euro. S'han creat 316.000 llocs de treball en aquesta legislatura. Avui mantenim rècords en exportacions, en inversió estrangera. Tenim més gent treballant a Catalunya que mai en la història. Més de 3.700.000 catalans i catalanes estan treballant. En aquest moment hem fet un salt endavant en l'estat del benestar. Més docents, més sanitaris, més Mossos d'Esquadra que mai. I ho hem fet també en l'àmbit de la política cultural. Per tant, amb aquesta trajectòria, amb la direcció política adequada, com la que jo aspiro, doncs, a poder exercir de nou com a president, crec que tenim una dècada per endavant en què Catalunya pot guanyar moltíssim. En un moment en què la política és molt emocional, aportar aquesta, vendre aquesta gestió, aquest creixement econòmic, el situa en una situació incòmoda o de dificultat? Miri, jo potser no estic a la moda en moltes coses i davant d'una política testosterònica tinc una idea més de treball en equip. I davant d'uns intents de polaritzar constantment, jo el que intento és arribar a acords. Doncs mira, és la meva manera de ser i la poso al servei del país. I quan miro enrere i veig com estàvem, la situació d'incertesa constant en la que estava el país, que semblava que cada dia s'acabés el món, doncs veiem que hem estat 3 anys en què hem endreçat les coses. I quan cada dia semblava que el món s'acabava, teníem 9 presos polítics. I ara han estat alliberats i no passa per casualitat. És evident que no passa per casualitat. I avui tenim un traspàs de Rodalies ben encaminat i tenim una finestra d'oportunitat per aconseguir el finançament que Catalunya mereix. I per tant, crec que aquesta manera de fer m'avala. Llavors, això està a la moda amb la política d'avui del 2024? Miri, no ho sé, jo em poso al servei del país amb els meus valors, la meva manera de fer, i què és aquesta? Treballar en equips, generar complicitats, lluitar pels consensos que són àmpliament compartits en la societat catalana. Contempla un escenari en el qual l'expresident Puigdemont tornés sense l'aprovació de la llei d'amnistia? En tot cas, aquesta és una decisió que ha de prendre ell. Els exiliats han de poder tornar i a mi m'agradaria que tornessin amb les màximes mesures i garanties de que aquesta repressió no existirà, no serà contra ells. No? Aquesta és una decisió que ha de prendre ell i jo, en tot cas, la respectaré. Marta Rovira, per què no es presenta? Marta Rovira està fent una excel·lent feina. Des de Ginebra, no només en els àmbits de la direcció política d'Esquerra Republicana, sinó obrint camins per afavorir el procés de negociació. Ha fet una feina extraordinària. És aquella feina que, perquè la continuï fent, doncs és important moltes vegades no ensenyar-la. No? Però si avui Esquerra Republicana i el Partit Socialista estan en una taula de treball, de negociació en l'àmbit dels partits, amb acompanyament internacional, sense cap mena de dubte, és gràcies a Marta Rovira i a tot l'equip que hi hem estat treballant. Però si he de posar-hi un nom, posaria el nom de Marta Rovira. Ella se sent útil fent això i creu que per poder exercir de diputada
hauria d'estar present a Catalunya, per tant, ara no es donen circumstàncies encara perquè pugui retornar, aquesta ha estat la seva decisió, i com que continua fent una gran feina des de Ginebra, doncs per mi és una decisió que respecto i que acompanyo. Sabem quines són les discrepàncies entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, però en aquest moment, en el mètode, quan Junts dona suport a la investidura de Pedro Sánchez i s'asseu a la taula de negociació, estan apostant tots pel mateix mètode? Nosaltres hem estat defensant la via de la negociació perquè creiem que és la via possible per aconseguir la independència i per aconseguir un salt endavant en tots els àmbits de futur de Catalunya. Se'ns va criticar moltíssim. De fet, fins i tot en campanya electoral, Carles Puigdemont deia que no investiria Pedro Sánchez perquè no era de fiar. Ara hi ha hagut un canvi d'opinió. Ho celebro. Ara, jo no puc assegurar que no torni a haver-hi un canvi d'opinió en el futur. Per tant, qui aposti per aquesta via, per la negociació, evidentment, des de la defensa del propi plantejament, seure's en una taula a negociar no implica renunciar als teus objectius, sinó que és una manera d'aconseguir-los. Per tant, qui aposti per això, qui cregui que aquest és el camí que ha de fer Catalunya, clarament sap per què ha d'apostar. Jo no canviaré d'opinió sobre la negociació d'aquí 10 mesos. Els socialistes neguen que estiguin parlant amb vostès d'autodeterminació, d'un referèndum d'autodeterminació. És part de la negociació, això? En aquesta mateixa sala, Pedro Sánchez estava assegut en aquesta part d'aquí, i jo estava assegut aquí on està vostè, i jo li vaig defensar el referèndum d'autodeterminació. I ho he fet cada vegada, les dues vegades que ens hem reunit aquí al Palau de la Generalitat, i cada vegada que hem tingut una reunió a la Moncloa. Per tant, aquesta defensa la fem i la seguirem fent sempre. Quina és la posició del PSOE? Quina és la proposta del PSOE, del govern espanyol? L'han d'explicar ells, que per cert encara no la coneixem, perquè el diàleg és positiu, la negociació està bé, però cada part ha d'explicar què vol. Llavors, és que no sabem què vol el PSOE. I tampoc sabem què vol el PSC. Bé, sí que ho sabem, és a dir, el que vol el PSOE. No? El PSC farà el que vol el PSOE. Però com que el PSOE no es defineix, i ja no té propostes. Per tant, crec que seria bo que tots reconeixem que hi ha un conflicte polític a Catalunya i entre Catalunya i l'Estat espanyol, doncs que hi hagin propostes sobre la taula. I la nostra proposta de solució és la que hem defensat des del primer dia. Amnistia i referèndum. Ara hem obtingut l'amnistia. Molt bé. Anem al que és el cor del conflicte, no? La qüestió de la sobirania. Quina proposta hi ha per part del Partit Socialista, per part de Pedro Sánchez? Quina proposta li ha de dir Pedro Sánchez a Salvador Illa que ha de defensar? No la sabem. I, per tant, nosaltres seguirem defensant la nostra. Per tant, sí, hem defensat el dret a l'autodeterminació en les converses amb el PSOE. Ho he fet jo davant de Pedro Sánchez en aquesta mateixa sala. Ho he fet jo a la Moncloa. Ho hem fet en la taula de negociació entre governs. I ho estem fent, evidentment, en la taula entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista. Està a favor que Esquerra entri al govern de l'Ajuntament de Barcelona, com sembla que passarà en breu? Miri, per Esquerra Republicana, per l'Esquerra Republicana. Aquests dies hem vist moltes especulacions. No? El que hi ha hagut és només, i té una certa importància, només un acord de pressupostos a Barcelona, a l'Ajuntament, per una qüestió de responsabilitat amb la ciutat. He vist declaracions dels comuns. Escolti'm, Ada Colau va accedir a l'alcaldia de Barcelona amb el suport del Partit Socialista i de Manuel Valls fa 5 anys. I fa un any votava en Jaume Collboni al costat del PP. Per tant, lliçons de coherència cap. I Junts per Catalunya, fins fa 2 mesos, estava també treballant no només pels pressupostos, sinó que ells, a més, defensaven una part del seu partit entrar al govern de Barcelona. Per tant, escolti'm, el que hi ha hagut és un acord de pressupostos i amb el PSC hi ha un model de país diferent i hi ha un model de ciutat diferent. I, evidentment, això és un obstacle per arribar a acords. Vostè preferiria que entressin al govern o que no entressin al govern? Jo el que preferiria és una alcaldia republicana a Barcelona, perquè crec que és el que seria millor per la ciutat. En tot cas, els ciutadans... Però en aquest moment això no pot ser. Els ciutadans es van expressar fa un any i en qualsevol cas, doncs, ara el que hi ha és un acord de pressupostos que, si Esquerra Barcelona l'ha fet, és perquè considera que és bo per la ciutat, jo també considero que és bo per la ciutat, de la mateixa manera que els pressupostos que vam acordar, doncs en aquest cas amb el PSC, eren uns pressupostos bons per Catalunya, i en tot cas aquí ara qui s'ha d'explicar és aquells que estan impedint que hi hagi pressupostos de tot arreu i que aposten pel bloqueig.
El govern assegura que no preveu aixecar la fase d'emergència a curt termini, encara que els embassaments arribin a, es mantinguin al 16%. De què dependrà que això pugui passar? El que no podem fer és superar el 16%, treure la fase d'emergència i a la que torni a baixar, tornar-la a posar. És a dir, hi ha d'haver-hi una certa continuïtat, perquè això dificulta el compliment de les mesures i, evidentment, la ciutadania ens demana una mica de claredat. Si hi ha unes pluges abundants, si aconseguim garantir una continuïtat d'aigua en els embassaments substancial i hi ha una perspectiva a llarg termini, a un termini raonable que això es manté així, doncs aleshores es podrà aixecar les restriccions de la fase d'emergència. Però ara no estem aquí. Ha plogut, aquesta setmana continuarà plovent, aquest mes d'abril que ve doncs, esperem que obtenir també aigua, seguirem fent totes les inversions, totes les mesures, amb qui no ens aturem, hi haurà aportacions d'aigua extraordinàries, però a partir d'aquí doncs, aixecarem les restriccions quan tinguem clar que al cap de 15 dies no les tornem a posar, és una qüestió de sentit comú. Aportacions d'aigua extraordinàries vol dir que hi vindran vaixells? Vol dir que estem treballant amb inversions des del punt de vista tecnològic, més enllà del que tenim ara, per poder proveir d'aigua. Hi ha diversos col·legis professionals que estan a favor que hi hagi un, diguem-ne, transvasament o un transvasament d'aigua de l'Ebre cap a Barcelona. Això és un tabú pel seu govern? Bàsicament és que és una proposta que crec que no ens soluciona el problema de forma estructural. Perquè fa un any van haver-hi restriccions d'aigua al delta de l'Ebre, en els arrossaires, precisament perquè la conca de l'Ebre estava patint una sequera. Ara no la té. Però tota la península ibèrica estarem en sequeres més recurrents. Per tant, fiar el futur hídric d'una part tan important del país com són les comarques de Barcelona, les comarques centrals i les comarques de Girona, a una connexió amb un riu que també té episodis de sequera, crec que no és una opció de futur, no? I l'opció de futur és la que estem apostant, que és apostar per la regeneració de l'aigua, també per la desalació d'aigua. Avui més de la meitat de l'aigua que obtenim de l'aixeta, no? Quan obrim l'aixeta a la pròpia ciutat de Barcelona, doncs ve de desalació, de regeneració. I aquest és el futur i, malgrat que la situació actual és complexa, estic convençut que d'aquí un temps mirarem enrere i veurem que l'aposta per la regeneració i la desalació i per l'eficiència en l'ús de l'aigua és la correcta. La gestió de la crisi per la mort d'una treballadora d'un centre penitenciari ha estat la correcta? Hem seguit els passos que eren lògics a l'hora de prendre decisions. En primer lloc, deixi'm començar expressant de nou el meu condol a la família i als companys de la treballadora assassinada. Que això passi en qualsevol servei públic és molt dolorós i que sigui doncs, en un àmbit d'un centre penitenciari també, i per tant vull començar expressant el meu condol a tot el seu entorn. És un fet tràgic que evidentment ningú voldria que hagués passat. A partir d'aquí s'ha fet una investigació interna a la que hem tingut les conclusions i hem vist que calia avançar cap a construir nous protocols de seguretat, canviar alguns dels criteris. Doncs s'ha produït un relleu a la presó de Mas d'Enric i aquesta era la seqüència lògica. Invertir-ho en el temps hagués estat fer-ho per conveniència política, no? De dir, mira, hem pres una decisió ràpid. Però jo crec que les decisions, especialment en un àmbit tan sensible com en l'àmbit penitenciari, s'han de prendre amb el cap fred i un cop tens tota la informació sobre la taula, no? Tenim un model basat en la reinserció i aquest model ha de continuar. Crec que ha estat un model que, malgrat el fet tràgic que hi ha hagut, que no té res a veure amb aquest model, és un model que avui ens dona unes taxes de reincidència del 20%, quan a l'estat francès són del 40%, o a l'estat espanyol estan vorejant el 30%. Per tant, és un model bo que aconsegueix l'objectiu que té el sistema penitenciari, que no és l'objectiu de càstig només, de que s'assumeixi la responsabilitat penal, sinó sobretot el de la reinserció i garantir que quan un intern, una interna que ha estat en una presó surti, no torni a delinquir. President, vostè ha dit que debatria amb tothom. Estaria a favor de fer un cara a cara amb l'expresident Puigdemont? Jo crec que estic disposat a debatre amb tothom, evidentment, i crec que és bo escoltar les propostes de tothom. Ja li dic, un debat a tres,
si hem de fer doncs, un cara a cara, cap problema, però crec que és bo que hi hagin, en tot cas, els que no, avui representem els tres grans partits del Parlament, però no tinc cap problema. És a dir, estic segur de les meves propostes, estic segur de la feina feta del govern. Evidentment, hem afrontat moments de dificultat. Quin govern afronta moments de dificultat? És a dir, seria un govern d'un país que no existeix, no? Per tant, jo estic disposat a defensar la feina feta i els meus projectes i escoltar quins projectes hi han i realment poder saber l'opinió, en aquest cas, de Carles Puigdemont sobre els apartaments turístics, sobre la connexió amb l'Ebre, perquè en alguns àmbits algú dels seus doncs, s'ha abstingut, què opinen dels tractats amb països tercers que fan que entrin productes doncs, que fan competència deslleial als nostres agricultors, els quals Junts ha donat suport en aquests tractats, i en tants altres àmbits, no? Perquè aposten a Tarragona, no? Tot a un casino, quan nosaltres apostem per la reindustrialització i Junts vota en contra, no? dels canvis urbanístics que han de permetre la major inversió industrial a Catalunya dels darrers 20 anys. Per tant, disposat a debatre amb tothom, amb qui sigui. Però en canvi no estan parlant d'això. El que els retreuen a vostès és que vostès haurien abaixat els braços. Home, aconseguir el traspàs de Rodalies, l'ingrés mínim vital, l'alliberament dels presos polítics, derogar el delicte de sedició i tenir l'amnistia és abaixar els braços? Jo crec que abaixar els braços és sortir del govern quan hi ha dificultats. Els governs afrontem dificultats i hi ha moments complicats. I qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. És a dir, que no. És a dir, si algú que es presenta de president de la Generalitat es pensa que no tindrà problemes, doncs escolta, bueno, és lliure de fer-ho, eh? Però jo sé que després del 12 de maig, en què espero doncs, a guanyar les eleccions i tenir el suport per ser investit president, sé que afrontaré dificultats, perquè el país en té, i el president no es pot apartar davant d'això. Per tant, qui ha abaixat els braços és Junts, i qui ha abaixat els braços davant d'un pressupost que ells van fer és Junts en el Parlament de Catalunya. President i candidat d'Esquerra Republicana a la presidència, gràcies per acompanyar-nos, gràcies pel seu temps. Gràcies.